I continuem a la finestra ara per parlar, per conèixer la història d'un conte molt especial. És aquest que veieu a la pantalla. Es titula T'estimem, petit valent. L'ha escrit l'Anna Gutiérrez i l'ha il·lustrat la garrotxina Nina Bach. Té una història preciosa al darrere i també, a més, una finalitat solidària. Per això avui també hem volgut donar-lo a conèixer aquí al programa, precisament amb l'artista que hi ha posat les il·lustracions. Nina, benvinguda. Hola, bones, merci. Aquest petit valent que protagonitza el conte és l'Aniol, que és molt, molt petit. Què li passa? Qui és? Sí, l'Aniol, mira, actualment té 10 mesos, però quan estava a la panxa, a la setmana 37, o sigui, quan fan les últimes ecografies de trimestre, l'Àlex i l'Anna, bueno, els pares, els hi van dir que tenia, doncs, una cardiopatia, no? Que el nen tenia una coartació de l'aorta. I, clar, això fa que el nen, al moment de néixer, al cap de 5 dies, ja el van operar. I res, aquí el conte es basa una mica en això, no? En aquesta història. Què et connecta tu amb aquesta família, que a més és d'Osona, i amb la mare, que al final és l'autora de la història? Sí, doncs amb l'Anna jo havia estudiat a Vic, a la universitat, i allà havíem coincidit amb algunes assignatures, i a més és la cunyada d'una amiga d'aquí a la vall, i això fa que, bé, ella de seguida, al pensar en això del conte, va contactar amb mi, i això també em va fer il·lusió. I bé, no vaig dubtar, no vaig dubtar gaire. Tot ha estat molt ràpid. Com arriba a publicar-se, a tenir-lo físicament? Bé, doncs realment sí que ha estat molt ràpid. Ho hem fet potser en uns 3 mesos. Sí que, esclar, amb tot això del confinament i això, doncs em va permetre poder fer el conte amb més tranquil·litat, i realment l'Anna em va donar molta llibertat, i això a mi em va ajudar molt, em va facilitar i vaig gaudir-lo molt. I després ells van contactar amb alguna, van mirar quin editorial encaixaria més, i amb Som Tremendes, Edicions Tremendes, perdona, van tirar-ho endavant, i realment han set un 10 i molt bé. Sobre la història que explica el conte, tot comença, diríem, amb una pregunta, no? El llibre pot ser fins i tot una eina per a aquesta família. Sí, perquè moltes vegades costa explicar què és això, què és aquest problema, no? Què vol dir cardiopaties? I explicar això als nens és difícil. Sí que és un conte que potser nens de 3 anys encara no el sabran entendre, interpretar, no? L'has com de transformar una mica, però hi ha una altra part que és molt, molt tendra. Jo m'emocionava cada cop que el llegia, al final, sobretot. I la frase del títol, doncs, també hi té molt a veure amb una part de la història, no? I, bàsicament, el que explica aquest conte és el moment en què l'Anna i l'Àlex hauran d'explicar això al seu fill, no? Què li va passar al cor i per què té aquest tall, no? Aquí. A nivell dels dibuixos, Nina, com els has treballat? Què has volgut transmetre a través de les il·lustracions? Bé, el color vermell, doncs, per aquest color tan intens del cor, no? Jo volia que fos un conte que cridés l'atenció. Hi ha un moment en què la mare li dibuixa com on es situa el cor, no? Aquí. I em va semblar superdolç, i com a portada vaig pensar que encaixaria molt. I les il·lustracions, això, em van passar molta informació, documentació de les màquines que hi havia, el que havien, per exemple, quan portaven els connectors, bé, els elèctrodes, crec que són aquí, doncs els hi porten amb una etiqueta que hi ha com un osito, no? I em va dir, dibuixa l'osito, que són detalls que tenien allà a Vall d'Hebron que d'alguna manera, sí. Realment també és important dir que és un conte solidari, no? On van els diners que aconseguireu amb la venda? Aquests diners, bueno, els beneficis van a l'equip d'investigació i recerca de cardiopaties pediàtriques de la Vall d'Hebron, que està encapçalat per en Ferran Rossés. I aquest, bueno, ells ja han tingut molt de contacte amb aquest, i ells van estar tractats allà a Vall d'Hebron i realment estaven molt agraïts. On es pot trobar el conte per qui vulgui col·laborar? Això és important. Esteu contents ja de la rebuda que està tenint? Sí, la veritat que sí, perquè no costa ficar un conte solidari als llocs, perquè d'alguna manera, no, necessites aquesta col·laboració.
però molt bé, aquí a Olot també han respost, han respost diversos llocs, el podem trobar als Pitius, a la Copisteria, a la Llibreria Drac, a la Llibreria Planella, a les Planes, el podem trobar als Súpers de l'Anna, i també a Torelló, a Vic, a Ripoll, ara es van ampliant els llocs, no? No sé si t'ha passat o si ens ho pots dir també a través de la família de l'Anna i l'Àlex, que vas veient que aquest problema de les cardiopaties afecta més nens del que se sap públicament, no? Doncs sí, perquè la veritat, l'Anna ja m'havia dit que allà a Vall d'Hebron els havien informat que era una cosa molt quotidiana, o sigui, que passava molt, no? Que hi havia molts problemes de cor amb nens així petits i que n'hi ha molts que després acabaven amb això, amb morts sobtades, no? Que no... I després, doncs això, el... Perdona. Digues, dèiem que, sí, que hi ha molts nens que poden estar afectats per aquest tipus de problemes. Això, perdona, sí. I això, i després te n'adones que quan fas públic, ara volia dir això, doncs que és molt més freqüent del que et penses, no? Que ho tens molt més a prop, més casos. Has dit que t'hi has pogut dedicar molt durant els mesos de confinament. Tot i així, el món de la il·lustració, no sé si s'ha vist molt o poc afectat a nivell d'encàrrecs, de feina. Vosaltres ja esteu acostumades a treballar a casa, al final, no? Sí, realment jo no tinc uns volums de feina com segurament altres il·lustradors, no? Però sí que hi ha hagut molta petita gent, no? Que ha treballat, t'han carregat coses perquè fessis i també hi ha hagut alguna editorial que és molt petita, amb la que treballo més sovint, que és la d'Excel·lents, que aquesta, vulguis o no, m'ha donat com feinetes i, ostres, això m'ha tret un pes de sobre, no? I sí que ara sí que noto un baixón, saps? És ara que dius, va, he fet aquestes feinetes i ara has de tornar-te com a riar. Però bueno, com que mai pares i sempre has d'anar picant pedra amb això, no? No acaba mai. Tenim ja el conte fent-se difusió a les botigues. Amb què estàs ara, com comences el nou curs, diríem? Bé, doncs tinc algunes idees. O sigui, sí que amb aquesta d'Excel·lents estem acabant ara un altre conte. Un ja s'està imprimint. I bé, estic amb un projecte una mica nou, que és com que, bueno, ja es veurà com tira, però sí que estic aprenent a tatuar. I em fa molta il·lusió, em fa curiositat, saps? És un món que em fa... I bé, doncs, amb la comarca que vam fer el Joc de l'Oca, també va ser una cosa molt divertida i vaig gaudir-ho molt i estic molt contenta d'haver-ho fet. Molt bé, Nina Bach, doncs t'anirem seguint en totes aquestes noves aventures. Que vagi molt bé, molta sort amb el conte. Gràcies. Esperem que es puguin recollir molts beneficis. Esperem. Per la investigació de sí, les cardiopaties. Gràcies per venir a parlar-ne. A tu, gràcies. Tanquem nosaltres la finestra d'avui. Ja ho sabeu, aquest conte, T'estimem petit valent, es pot trobar a diferents punts de la comarca, que ens ha dit ja la Nina. Nosaltres tornarem a obrir la finestra demà. Que vagi bé.